Olot Cultura ja ha presentat la seva programació de primavera, un centenar de propostes entre els mesos d'abril, maig i juny, on també s'hi sumen les activitats de les entitats de la ciutat. Estaran repartides entre totes les arts, arts escèniques, música, exposicions o poesia i literatura. I és que després d'un any molt complicat a causa de la pandèmia, sembla que el ritme cultural torna a Olot. Ha estat un any de moltes renúncies i ara potser el que més visualitzem en aquesta presentació que fem avui és que hem recuperat molta normalitat. Hem après a fer les coses d'una altra manera, les fem amb seguretat sanitària, les fem d'acord amb les normes que ens dictamina doncs, el Procicat, però també el públic doncs, respon molt positivament a aquesta programació. Entre les propostes més destacades hi tornen a haver obres teatrals de gran format, com ara De què parlem quan no parlem de tota aquesta merda, produïda pel TNC amb la companyia La Calòric, o La cabra o qui és la Sílvia, protagonitzada per Emma Vilarassau i Jordi Bosch. Pel que fa a la música, se segueix amb l'aposta dels concerts de clàssica i s'estrenarà un nou format de sala que ha de permetre una millor sonorització sense necessitat d'ampliar el so i a la vegada més sensació de proximitat entre públic i artistes. Destaca, a més, el concert que Clara Peia i Vic Moliner faran el 19 de juny a la plaça de Braus. Als museus d'Olot s'impulsaran tallers gratuïts d'artesania dedicats a la joieria, la talla de pedra o la tapisseria, així com un projecte participatiu. També en l'àmbit de les lletres s'ha presentat una programació centrada en la combinació de la música i la poesia. Busquem que al llarg del trimestre, si tots els ciutadans trobin alguna activitat que els motivi, que els faci sortir de casa, que els interpel·li, que els faci emocionar. Per tant, quan diem programem per tothom, no som tan il·lusos de pensar que un ciutadà anirà a totes 100 activitats, sinó que pensem que hi ha d'haver prou varietat en el que oferim per acontentar àmplies minories, d'alguna manera. No? La venda i reserva d'entrada s'obrirà el proper dia 6 d'abril. Els membres de la Societat Anònima Pro gaudiran uns dies de la venda preferent a partir d'avui.